bé sabeu, és un debat que hem tingut al llarg de tota aquesta legislatura. Fa uns pocs dies, fins i tot, el raonador del ciutadà s'hi referia a aquesta qüestió, que també és un punt en què sovint hem coincidit amb la Federació de la Gent Gran, que és que les persones que han treballat tota la vida en aquest país, un estat que es pretén modern, una economia doncs, que funciona de manera raonable i els indicadors macroeconòmics ho revelen, ha de poder garantir aquest import que avui dia és de 1.000 euros de salari mínim, que potser és una qüestió que caldrà revisar de cara a les propostes dels programes electorals, ha de poder garantir aquesta pensió mínima. Aquesta és una situació en la que Demòcrates per Andorra doncs, ha sigut intolerant davant de les nostres propostes. És un consens polític que ja s'havia assolit l'any 2008 quan es va fer la llei de la CAS, en aquell cop votada per unanimitat, en què tothom va convenir de que una persona que ha treballat 35-40 anys, que ha cotitzat tot en un país, en el nostre país, no pot viure per sota del salari mínim. Que el fet de que les seves contribucions siguin inferiors simplement és perfecte perquè els seus salaris no han estat prou elevats, els seus salaris no han permès cotitzar més, però el que no podem fer és que si el que es considera mínim per viure són 1.000 euros, una persona en el moment que jubili, com passa avui dia en aquest país, es quedi, amb, i això són casos reals, amb nom i cognoms, que hem anat tractant al llarg d'aquestes reunions, amb 600, 700 escaig euros, després de tota una vida treballant.